Al centre de reciclatge hi ha alguns policies. Si s'organitzen i venen cap aquí, potser encara serem capaços de fer front a la invasió. Mentre esperava resposta, va sentir com els zombis, que cada cop eren més, intentaven tirar la porta a terra. «M'acabeu a l'aparell, digueu», va respondre el conserge. «Hola, sóc la Thais Cummings, de la colla Z. Truco per...» «Ai, hola, noia, com és que truques ara? Ja has acabat la funció del circ?» «Quina sort haver-hi pogut anar. Ja m'hauria agradat, a mi, ja. No hi ha dret. Avui podien haver fet una excepció, veritat? Això d'haver de ser aquí dia sí i dia també no és gaire... M'acabeu, tenim un problemet. Necessito parlar amb la sala de control. És urgent». «Ah, sí? D'acord, doncs et passo amb l'intendent Xarelo». Al cap d'un moment, la comandanta va intentar relatar tot el que havia succeït, però el policia la va interrompre. «Un moment, com has dit que et deies, Thais?» «Sí, molt bé, necessito que em descriguis el grau de perill segons la Convenció de Malta». «Com? Escolti, estem vivint una situació límit.